Aquí les tenim a totes dues, ja pràcticament a punt a punt d'una gran estrena, Carme Bal, directora de teatre de la companyia Inalvis. Molt bon dia, Hola, benvinguda, bon dia. acompanyada d'una de les seves actrius i amigues que ja ens ha acompanyat en altres ocasions, la Patricia Garcia, Molt bon dia, Patricia. Bon dia. Qui té por de Virginia Woolf, una obra de l'Eduard Albi eh, que sobretot van popularitzar eh, molt eh, Elizabeth Taylor i Richard Burton, un nom que fa una estona no, no em sortia, no? aquesta fantàstica parella, tant com a personatges de, de la Jet Set com a actors boníssims tots dos, i una pel·lícula d'aquelles que jo crec que tots, eh, tots recordem. No? La Patricia és molt joveneta, i però no sé, suposo que l'has vist. No, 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 perquè no he volgut influenciar-me de res. <coughs> Bueno, no, és que tampoc... Eh, bueno, eh... Sí, però no, no l'he vista. Igualment no l'he vista. Després, quan, quan ja facis l'obra, després Això la, sí. la veus. Escolta, com va ser la tria aquesta Aquí por de Qui te poda, Virginia Woolf? Perquè és un obrón, eh? Sí, és que a mi sempre m'havia agradat molt, o sigui, jo la, la vaig veure de joveneta sí. i, bueno, la interpretació i tal, i el dilema que hi havia sempre m'havia agradat. I, bueno, allò que passen els anys, i sí, molts anys, i sí, molts sí, anys, sí. i aleshores resulta que, que, clar, és una obra que per als amateurs sempre és una miqueta complicada, no?, Mm -hmm. I, I vaig estar amb la Patri, vaig, eh, bueno, ja coneixia el Roger Bosch i tal, i bueno, total, que vaig veure quatre persones que serien ideals per, per aquest... Llavors, llavors em va sortir amb el subconscient, com tenia ja l'obra, quan els vaig veure actuar amb una obra que va dirigir... bueno, vam codirigir les mm -hmm. dues, els vaig veure i dic, ostres, aquesta és la meva. Li vaig proposar de dir-los de Virginia Woolf i em van dir que sí. Uh -huh. ja està. Uh, has, fet el, has dirigit alguna altra obra de l'Eduard Albi? No, no, és, és la primera. T'ha costat adaptar, eh, posar, eh, fer-te la teva? Um, Bueno, clar, quedaria molt pedant de dir, no, no m'ha costat. No, tu però... has de ser sincera, sí, escolta, <laughs> no, hi ha autors que, que se't resisteixen mm, més sí. i altres que no, no? Però saps el, el que passa? Que com aquí tots són um, uh, emocions i sí. sentiments tan, Sobretot, tan, humans, sí. tan, humans, tan humans, tan sí. humans, és que expliques una història, bueno, aquest senyor va explicar una història d'això, de, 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 d'amor i de tot. No? Sí, món interior d'una parella. I aleshores, no? clar, no, no et costa perquè, clar, com amb el teatre, després de tants anys és l'empatia, no? Clar. Aleshores, clar, te poses amb, amb el personatge d'un, de l'altre, de l'altre i no la vaig trobar gens gens difícil. No, és que les històries que expliquen històries humanes que o has viscut o alguna cosa similar o l'han viscut els teus pares o algun amic o... No sé, són, són històries que li poden passar gairebé a qualsevol, sí. no? Canvies les professions dels protagonistes, a lo millor, i resulta que són, són quasi calcades. I, Patricia, quin paper fas tu a Perquè recordem que són, eh, si no recordo malament, eren dos parelles de professors, no? No sé si d'Oxford o bueno, dos parelles sí, bueno, maduretes sí. de, de professors. Sí, és que la ciutat és que diuen Nova Cartago, Que, que, que el públic a lo millor el desorienta una miqueta, <coughs> clar, però, però existeix com... allà a Nord-Amèrica. Ja, ja. Aleshores, clar, la, el nom de la universitat no la diu en cap no. moment. És, jo, jo crec que és fictici, clar. Sí, però que podia ser de qualsevol universitat sí, sí. d'aquestes grans i, i tradicionals que, que tots ens imaginem. No? Quin és el paper que fas, Patrícia? Faig de Marta. Marta, que era l'Elisabeth és... Taylor uh, en Exacte. la pel·lícula. Sí. És que jo tinc molt present la pel·lícula perquè em sembla que no l'he vist mai en teatre. Així que serà la meva primera vegada i és un paperàs. Molt guai. Ostres. Jo quan m'ho va proposar uh, vaig llegir i vaig dir, però quina bogeria és aquesta? I vaig investigar també, bueno, ja sabia que era de la, de la Taylor, però vaig investigar aquí a Catalunya si ho havien mm. fet algun cop i qui ho havia fet, no? I el paper de Marta el feia l'Emma Vilarassau. I vaig dir, home, doncs potser això no sé jo <laughs> fins a quin no, punt. No, escolta, però jo, jo, jo t'hi veig, eh? El que passa que tu ets molt més jove que el personatge sí, de la Marta, sí, però... Jo crec que, bueno, segur que li dona aquesta intensitat i aquesta la, aquesta la força, aquesta aquesta força, eh. Sí, és que jo crec que la la Marta té molta força i és el que intento aconseguir Totalment. Uh -huh i el tema de la, de la, Marta és un, bueno, amb la corporalitat, amb una mica sí. de maquillatge, <laughs> ho intentarem, però... No, no, però t'hi veig, eh? T'hi veig. Aviam, aviam que ha sigut que... el més difícil d'aquest paper? Un cop t'has oblidat de l'Elisabeth Taylor i de tot allò que, que cau a sobre com una, com una lossa, no? allò que dius, Uf, responsabilitat, no. Quan puges a, a l'escenari i tu fas el teu paper, què és el que més t'ha costat, Patricia? A mi em va costar, ara ja ho tinc bastant per la mà, eh? però sobretot el tema de, de, del comportament corporal. O sigui, sí? jo sortia amb un mal d'esquena dels assajos que, que era tremendo. Per què? Perquè jo, com a Patricia, sempre sí. estic com una miqueta incorporada cap endavant, no? Com yeah. deixar d'anar que... l'esquena una mica torta, no? És com... <coughs> recta, que les àvies no? se't diuen nena posa't recta. Nena posa't recta, exacte. Sempre... I clar, la Marta dintre de que està a casa seva i es deixa anar i demés, no? I al llarg de l'obra, clar, vam, vam bevent, no? Sí, I, i fumant. Que no... Ja sé. volies que no la corporalitat va canviant, sí. però clar, al principi és molt d'estar aquí, i és com... Un, oh, I les cames diferent, que si em posava amb la cama creuada el vestit... Oh, Clar, era no com... més còmode perquè no era la teva corporalitat. No era la meva corporalitat. Llavors això és el que sí, potser sí. més m'ha costat del personatge extern, mm -hmm. no d'anterioritat perquè, mm. bueno... I el tema del text, perquè jo recordo, bueno, és, és, és que és una obra eh, que encara que es va fer al cinema és molt teatral, és, és teatre pur i dur, perquè mm -hmm. crec que tot, o passa gairebé tot, en passa en una sala, en, una sala, en un, amb un saleta, en una saleta de la... Sí. que és propietat d'ells dos, clar, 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 clar. de Richard Barton i de, sí, de sí, sí. Taylor. Com es, com es diu el personatge d'ell? Del... George. George i Marta, sí, Marta i sí, George. Sí. Um, exacte, per tant, és una obra absolutament teatral, no? I hi ha molt text i, a més, em sembla que vosaltres dos esteu pràcticament tota l'estona, o sigui, anava a dir l'antena, a dalt de l'escenari, vull dir que teniu text, és, és brutal, no? Sí. T'ha costat molt de memoritzar i de... Aviam, clar, la Carme va fer una adaptació, mm -hmm. per tant, clar, és que aquesta obra... Dura 3 hores. 3 hores, clar. que déu nhi eh? És llargueta, sí, I Llavors, sí. Llavors, sí. clar, sí. l'ha anat adaptant fins que hem aconseguit una hora i, hora i quart. Hora i Ah, sí, una hora i quart, ah, doncs una hora doncs i mitja les retallada. Hem sí. retallat força perquè si no, clar, no, no, no anirà massa. I sí que és cert que els meus parres són bastant curts, perquè tot el que ha retallat gairebé ha sigut... Vaja, és que volia... No, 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 sí, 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 sí. no, el que anava no, buscant és que n'hi hagués una, una, una obra... Cuida't fos... aquesta gola, que queden, sí, que queden però, 10 dies. Setmanes, sí, sí. No, no, és que jo hi he estat 3 setmanes de baixa, fet a caldo, i sí. em, em, fa por perquè no, no, has de parlar no. molt, cuida't molt, fes sí, sí, sí. globs de... de... No sé, de, tot, de tot el sí, que trobis. Sí, sí. Perigola. De, sí, perigola, molt, de va mel. molt bé. Doncs, um, aviam, és, és molt llarga mm. perquè és que resulta que hi ha una anècdota del, del, de l'autor que sempre li estaven aixecant de què era. Perquè aquest autor va tocar una miqueta al teatre de l'absurd. Ja. Però amb aquesta, no. O sigui, perquè... No, no, aquí és realitat. Eh, aquí és re i realitat. I aleshores resulta que sempre se li estava dient que feia obres molt curtes. Sí. I va agafar aquesta, Ai, la va escriure... Vaixant, i va sí. Dir, sí. I va dir, pues mira, ara us assabentareu sí. que tres hores i pico, però llargues. Eh? Ja, ja, ja. I aleshores, clar, el que jo vaig tenir més, més feina va ser retallar lo màxim, però que es quedés l'essència. Clar, de, no, clar. De, de clar dels personatges de, del perfil que tenia cada personatge uh -huh. i això és el que el que més em va costar després el, el els sentiments de com parlen i tal ja et dona ja per per moure's ells mateixos i, i també, clar, jo també uh -huh. he, he, he dirigit amb els moviments i tal, i quan en entren i surten i aixòs, però ja ho dona per per si, sí, no? Uh -huh. Però, a part d'aquella, clar, és el que jo i ella també s'ho va demanar amb el seu cos que estigués, clar, ha de ser una elegància, tu ja ho saps. O sigui, molt, una escena, classe d'intel·lectuals de gent molt formada formada uh -huh. uh, amb un gran domini del llenguatge, amb claro. aquests uh, uh, soliloquis que fan, que diuen el que... si volen fer mal que el fan, sí, sí. fan molt de mal. Jo estic veient una fotografia de les dues, la, les dues parelles um, i trobo que és que donen el personatge tots quatre de meravella. Fins i tot jo recordava el vestuari de, dels dos protagonistes. Tu vas avui tota de negre, et veig aquí també. Sí. I, I del, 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 del <coughs> George, George, del Richard, amb la jaqueta sí. de punt, sí, la sí. corbata, tal. I és que dic, ostres, és que quan he vist la fotografia dic, és que són ells. I la parella més jove, doncs eh, pues igual també aquesta <coughs> aquest to, no? Aquesta aquesta imatge tan tan clara amb mm. eh, la gent de la meva edat eh, o no tan grans, inclús alguns més joves i alguns més grans també, que recordem molt la pel·lícula perquè va ser tot un succés, sí. segurament us veurem i, i direm, és que són ells mm -hmm. són ells clarament això també ajuda a confeccionar el, el personatge, m'imagino, no? Sí a veure, clar, jo parteixo de la, de la base, que jo sóc molt més jove sí, que el personatge que, que es fa a la Marta, no? Però, però sí que és cert que el Roger també dona bastant el que seria en George, el, en Ramon i la Luciana també, aquesta parelleta jove, estem parlant de Roger Bosch, Luciana Capano, tu, la Patricia Garcia i el Ramon Moya. I una parella jove, una parella que podia ser de la teva edat, més o menys, i després la parella gran, que clar, si pensem en la pel·lícula, que ja té jo crec que més de 30 anys, no? Sí, tranquil·lament. Sí, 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 70 i pico es va fer. La obra està escrita, perdona, en el 1962 es va estrenar a Berlín. En el 62. Mm -hmm. Clar, allà també la imatge que donaven eren eh, els dos protagonistes d'una gent d'uns 50 i escaig, però que sembla, semblaven més grans. Avui dia una gent de 50 anys eh, pot semblar que tingui 40 o 30 mm -hmm. i escaig, no? Això també fa. Però mm -hmm. és que trobo que donareu molt, molt al personatge, seguríssim. I l'escenografia com l'heu solventat? Aviam, jo la escenografia el que tenia molt clar era que jo no volia caure amb, amb, amb la clàssica xaleta que podia sortir a la pel·lícula. Mm? que ja, ja, la... Per què no? Perquè era una manera d'identificar pues, la típica sala amb la làmpara de peu, el sofà, sí, sofà, no, els llibres... I... Sí, no, no, però no, no volia. Volia sortir de, de no sé... No... De la imatge de la sí, sí. és que molts sofàs i típics ja, és que sí. de teatre és obra fugeixo. És l'obra de teatre de, de Tresillo, sí, no? Oh, de aquelles sí. que es sí. feien abans. Sí sí. Eh... sí, sí. Ens han marcat molt, eh? Això no, no m'acaba sí, de... Sí, d'Arturo Fernández. Sí, no sé, no sé, però no, no m'agrada. Eh? Sí, sí. Que, que va fer... I aleshores, a, ah, el, que, el que he buscat ha sigut tot super minimalista. O sigui, el eh, mínim de lo mínim. O sigui, ja. eh, Però que la gent identifiqui amb el... Sí, clar, o sigui, són, sí, és com un... No és ben bé un sofà, <coughs> Bueno, mm. és es que tot s'ha de dir, o sigui, és, és de la terrassa de casa meva. és <laughs> es que el teatre amateur, es que senyores, senyores, senyores i senyors, és el, el teatre amateur. El teatre amateur, ja. tu posa això, tu porta Exacte. tu el teu vestuari, tu el teu. Sí, sí, sí. O sigui, ja que... està, és que va així. Sí, sí, sí. I aleshores, doncs, és, bueno, és com una miqueta clàssic, per això ho vaig comprar, perquè és així clàssic, i llavors té com un sofà de dues places, Uh, però és tipus així com exterior i, bueno, sí, i, i té sí. dues butaques diferents. I llavors el farem servir fins i tot hi ha un, com una prestatgeria molt petitona, una tauleta, o sigui, que Alguns. serà alguns llibres, perquè sí, ha de quedar sí, clar que sí, són sí, sí, intel·lectuals, sí, que són sí, sí. no? Sí, sí, sí. No, i a més hi ha un llibre que ja me l'estan destrossant amb els ensatges, <laughs> perquè, no, el vaig donar al que ja tenia raconat de, mm. de la meva prestatgeria, de que dic, ui, aquest no, ja està llonses, i ja estava vellet, i ja, bueno, tampoc li tinc tants records, tan ja, bons ja, records. Ja, ja. I aleshores li vaig deixar al Roger perquè el destrossés, i cada ensaig, clar l'ha de llançar perquè està ja, pobre, el... El, llibre sí, ja. Ja el llibre ja està. No I, I aleshores, pues, ja t'ho dic, l'escena estarà, estarà perquè el, uh -huh. el Terra Negre sí que, que no m'acaba d'agradar mai. Clar, jo sempre dur. intento posar sí. moqueta, llavors anirà tots de tons grisos uh -huh. um, i, i res, o sigui que... I després, molta beguda. Molta sí, perquè bevien sí, perquè... molt... a la vida real aquella sí. parella i en aquesta obra i, i jo crec recordar que fumaven molt també, molt, perquè en aquella sí, època molt. també era el got de whisky i sí, la cigarreta. Sí, sí. Aquí suposo que fumàveu, no. No, no? O ella ho, té... ho feu beure? No. Sí, no, ella Tampoc. té una escena de que és molt important. De que sí que té una cigarreta a les mans. Però no l'ensenyen. No, no l'ensenem. No, no. no Tot i que hi ha gent amb obres de teatre que s'agafarà aquesta sí. llicència i l'ensenen la cigarreta i se la fumen. Però clar, sí. eh, la gent del públic podria protestar-hi. No, i a més és el que passa? Que aquesta escena és com molt intimista i molt... Si la cigarreta lliga, no? Sí, sí, però en un moment determinat, en Cessa, mm. faria nosa. Ja, per al ja. i tal, no, no, perquè tot un... va, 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 molt lligat. Una cigarreta d'aquestes de ah, plàstic, aquesta, un fake, sí, a... sí, d'aquestes sí. amb boquilla i tal, i ja està. Mm -hmm. Però bueno, ja t'ho dic, l'escenografia molt, molt intimista mm. i... Ah, i després, a darrere sí que posarem eh, quadres, de, delimitarem el... el la, tu saps que l'escenari de l'amistat mm. és grandiós, eh? sí. té molt, molt, molta no, profunditat. No. I aleshores, el que farem serà que tenen unes estructures amb cortines i tal, i sí. el farem més petit, molt i allà bé. per donar-li un fons d'una no calidesa, però sí que posarem quadres molt penjats bé. allò sí, per darrere de la I ja està, o sigui que serà molt, mm. molt simple. Heu fet ja assaig a l'amistat? No, encara no. Creus. Fins al dimecres que ve. El dimecres? Ostres, estareu ja sí, sobre de l'estrena. Sí. Clar, perquè us heu de fer amb el... No tots els escenaris són iguals, és que la gent es pensa que bueno, tots els teatres no... Aquí no. estareu arran de terra, no és uh -huh. un escenari com el de el Patronat, per exemple, uh -huh. no? per entendre'ns. Sí, sí, aquí estarem. I... I, a més, els vull molt, molt, molt endavant, o sigui, que estiguin... Amb... a sobre de... Sí, a sobre. Ens veurem ja més... a sobre del públic. Hola. Hola, sí. Hola què tal? Ai, una de les coses eh, uh, novetoses per, sí. per mi de, de sí. del teatre amateur és que li posarem diademes, micros de diademes. Ah, fantàstic. Perquè resulta que hi ha unes escenes que ens havia, les havíem ensajat i són tan íntimes, sí. tan I íntimes. I tan, amb una energia tan... tan baixa. Que no pots projectar la veu. Ho vam provar més, i a, vam perdre A mi em va passar, l'última vegada que vaig anar al, a, a, a l'Amistat, a veure una obra que allò que t'espavila tard i va tocar la penúltima fila, no? i em va costar d'escoltar. De, uh, mm. A certa edat tots estem una mica tenientes, però és que realment quan l'actor parlava així més fluixet, costava mm. molt costava. i tothom estava cadit, cadit, no? Sí. Vull dir que aquests micros de tipus Madonna, que sí, per entendre'ns, sí, sí. uh, són fantàstics. Sí. Perquè, escolta, pots estar xiu i te n'enteres i s'ha d'enterar tothom, els que estan a les primeres files i els clar. que estan a les últimes. No? Sí, sí, i és el que et deia ella, que havíem intentat fer la, la les escenes aquestes sí. més íntimes i més, entre cometes, una miqueta dramàtiques, mm. però que necessitaven això, la veu molt baixa, sí, sí. i vam intentar dir que, és que no, això, tal no, com no, no, parleu, no queda maquíssim, però, però a, la, no a, la a la fila 4... No, és ja... que a la primera, crec, que hagués <laughs> Clar, arribat, com aquell que diu, és sigui... Sí. No, no, imagina que no se oye, sí. no s'escolta, no, lleig, que en algun teatre així professional... Eh, o sigui, eh, ha això passa passat. tot arreu. Sí, sí. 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 Bueno, doncs pues, escolta, ara, ja després... el dia 10, una sola... Sí. Una. Una, una. sola representació. Sí. Que és que, mira, jo no deixaré de dir-ho mai, perquè jo vaig fer teatre fa mil anys i sé el que és assajar tanta feina per, un, tanta feina per una hora i quarta per no? una sola i sí. dius, ostres, ho trobo tan injust per, per exemple, el patronat no la podeu fer més endavant o, no podeu agafar dates o mirar-ho jo dic perquè és que de veritat és molta feina és... i a més una obra quan més es roda, més més, mm. més cops es fa, més la domines més la fas teva i aquí tu jugues tot amb una amb una, amb una representació no? sí. una llàstima de veritat mm -hmm. Sí. Però bé... O no sigui, veieu la possibilitat de, de fer-ho. És que, clar, saps el que passa? Que tothom té les seves feines, té els seus dallons, els... els bueno, els és una anècdota que sí, sempre... els, els de és que surt bastant a l'obra, no? I aleshores sempre quan jo dic els de ai, els de Llonses. Bé, bueno, doncs uh, tenen això, les, les seves feines, els seus sí, Clar, estudis clar, la seva i tal. Vida. I aleshores costa molt d'anar. Ja. I, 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 I calendaris d'uns altres teatres i tal, no, no, també, sí. Ho també entenc, és molt eh, difícil, Però que... Eh? Fa ràbia, fa ràbia, mm. no, Patri? Eh, aprendre tant sí, de text. Perquè sí, perquè des de l'octubre que estem amb això ah. i són molts mesos i és molta feina Clar. i vulguis que no, Home, pues sí. és una llàstima. L'enregistrareu La... en vídeo? Doncs, um... Perquè això és interessant, tenir-ho... Sí. ella sí, ja sempre ho enregistra, però al final no sé què sí, està fent. Sí, és important, és una, una carta de presentació sí. de futures... Eh, em fas por, eh, amb aquesta... No, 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 es no, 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 una... no, És que és tipus al·lèrgic, també, Val, jo crec. Que... Vale, vale. Hem perquè... vingut a la ràdio a parlar de la meva tos. <laughs> eh, Genial. Eh? <laughs> eh, un tret jo, eh, que consti. No, és que em fas por, eh, de veritat. No, és veritat. que ella sempre està a sobre amb això. Ah, oh, cuida't aquesta tos, no sé sí, què. Sí, però sí, de tant en clar. tant em dona una miqueta i ja està. Ja, no... sí. És un antihistamínic. Sí, molt El propoleo també va molt bé. També. No, així els que ens escolten també diuen... Sí, no? Ah, no, doncs mira. mira, doncs ja està, no? Bueno. Pues doncs el dia 10, a el quina hora, 10. A les vuit i mi, a dos quarts de nou. A dos quarts de nou. Comencem. Vuit euros l'entrada. Uh -huh. Agafeu-hi entrades, perquè agafeu entrades. S'ha de donar suport al teatre amateur, al uh -huh. bon teatre, a la gent d'aquí, Carmeval, la Patrícia Garcia, el... Espera, que uh -huh. els tenia aquí. al Roger Bosch, a la Luciana Capano. Eh, no sé si els conec. El Roger Bosch, que em sona la Luciana, no... No, la Luciana ara fa res que viu al Mas Nou. Ah, vale, vale. Sí. El, Roger, el Roger sí que ha sortit amb alguna... No sé sí. si vas venir a veure un, una de l'Octavi, EGA, que van fer 3 més 3, 7. Em que Nosaltres sí. la vam fer, i el Roger Bosch vale. sortia. És ja. que el seu nom i la el seva imatge va ser. Em, em sona molt. Val. Doncs moltíssima merda, com es diu al món del teatre, és molt escatològic, però és sí. així. Aquí té por de Virginia Woolf, una magnífica obra de, de teatre eh, que es podrà disfrutar al gran escenari de l'amistat el dia 10 a dos quarts de nou per 8 euros. Agafeu entrades ja, perquè si no després us ho explicaran i direu, quina ràbia. Perquè clar, després... Ah, doncs ja la setmana que ve. No, no, no que només hi ha una representació. Mm. Molta sort, noies, que vagi molt bé.